Aquest dissabte reprèn la temporada d'espectacles a la sala amb dues propostes de dansa de dues companyies emergents que veuen del llenguatge de la dansa d'arrel combinant tècniques diverses de la dansa més actual i contemporània. Una d'elles és la companyia L'Esbor, que ens presenta l'Hereu Riera, i avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona el coreògraf i ideòleg de la peça. Pere Seda, bon dia. Hola, bon dia. Com anem? Bé, molt bé. Gràcies per acompanyar-me aquí al programa de Ràdio Argentona, el Tic-Tac. Quina diferència hi ha entre aquesta peça de dansa contemporània amb altres formes de dansa? Bé, doncs la peça clarament té a darrere té com un marc conceptual i també a nivell de moviment té molt present la dansa d'arrel catalana. Diria que és el gran fet diferencial, potser. Quin missatge o temes aborda aquesta peça? L'Hereu Riera, més que tenir darrere un perfil molt narratiu, és simplement una recerca, és una búsqueda del moviment tradicional i el moviment contemporani, on està aquesta barrera, no?, que ens hi porta, i vol mostrar això una mica al punt pla, que és la base des del qual vaig començar a construir la peça, com a un dels punts tòtems, no?, de la dansa tradicional catalana, i fins on ens pot portar aquest punt pla i quines són les seves formes d'expressió més enllà de la més popular. Ara que parles del procés de creació, com va ser aquest viatge? Va ser molt interessant, la veritat, perquè jo vinc de la dansa tradicional des dels 3 anys que estic ballant a un esbart a Barcelona, a Sant Andreu de Palomar, a l'Esbart Maragall, i alhora vaig entrar a l'Institut del Teatre també i em vaig graduar en dansa contemporània, i per mi havia sigut al llarg de tota la meva carrera professional com dos mons molt separats, i arrel del pla d'impuls de la dansa d'arrel que va impulsar la Fira Mediterrània, doncs em van donar una mica aquest espai per poder fusionar aquests dos mons, que per mi havia sigut una cosa totalment inèdita. I va ser un procés molt bonic, la veritat, perquè va ser un procés de redescobriment i una mica de tancament del cercle, no?, perquè sempre ho havia tingut molt separat, i la veritat que buscar i mirar el punt pla des d'una perspectiva contemporània em va obrir unes portes que em va agradar molt de descobrir, i la veritat que va ser un procés molt maco. Quina és la història que ens vols transmetre amb l'Hereu Riera? No sé si existeix aquest personatge i si es pot contextualitzar. La peça és una peça de 20 minuts i és un viatge una mica per el que ens porta, no?, la dansa tradicional. Jo m'agradaria convidar la gent, no?, que no ha vist dansa tradicional, o la gent que no ha vist dansa contemporània, com d'alguna manera jo li dic que és una peça frontera, perquè d'alguna manera arriba com als dos públics, no?, perquè te n'adones que al final la dansa d'arrel o la dansa tradicional es connecta amb una part molt sensorial i molt emocional, i m'agrada explicar això, no?, de com no cal explicar una història narrativament, potser, i portar-ho cap a aquest terreny. Sí, i també és veritat que l'Hereu Riera també em va agradar molt agafar aquest concepte, no?, perquè és una dansa popular que és bastant estesa, la majoria de la gent la coneix, en moltes escoles que la treballen, i també té aquesta figura, no?, com de l'hereu català, que és una imatge mental que tenim tots molt amb la barretina, la faixa, no?, i com aquesta imatge també té altres versions i també podem abraçar-la des de molts punts diferents. Hi ha alguna... Com això, perdó. Com pensar una mica en aquesta imatge i fer reflexionar. Et volia preguntar si hi ha algun element de la posada en escena que sigui especialment important. Sí, de fet, tot el que és l'escenografia i el vestuari pren bastanta importància, perquè la dansa té aquesta creu, no?, que es balla sobre un got de vi, que moltes vegades es feia a mode de competició, no?, a veure si no queia el got de vi, qui no tirava el got de vi guanyava, i té aquesta creu que és molt important, que també simbòlicament una creu normalment diu moltes coses, i té tot el tema del vestuari que també porta molt, i com tota aquesta escenografia i vestuari que es posa en escena es va transformant i va anant cap a altres llocs.
Pere, quin tipus d'emocions esperes que el públic senti en veure-us a la Sala d'Argentona? Doncs espero que els agradi molt, la veritat. Jo crec que a la Fira Mediterrània i a través del Pla d'Impuls de la dansa d'arrel, l'Ograda d'arrel, estan fent molta feina aquests darrers anys per impulsar tot el que són expressions artístiques amb l'arrel com a base. Hi ha com un ressorgiment i cada vegada hi ha més creadors que tenim ganes de treballar amb això i la veritat que de moment la resposta que estem tenint, almenys jo personalment amb la gira, és molt bona i jo crec que tothom qui vingui s'endurà unes bones sensacions cap a casa. De l'Hereu Riera, quina creus? Quina relació hi ha entre aquesta peça amb la cultura i la societat actual? Hi ha una mica de reflexió també darrere d'això, no? Perquè a vegades sembla que tot el que ve de l'arrel és una cosa antiquada o que només importa una part de la societat i jo crec que és tot el contrari, perquè a mi també m'agradaria fer una mica aquesta reflexió, no? Que és assequible per tothom i que alhora pot arribar a tothom, no només aquells que s'identifiquen més amb la cultura catalana. Llavors, jo crec que això també és important i reivindicar una mica que la cultura popular també està bé que sigui popular, però també està bé que estigui professionalitzada. Vull dir, l'hem d'abordar des de tots els camps i aquest crec que també és un missatge important del qual hem de reivindicar. Per acabar, també podrem veure la peça de Flor de Maig de la companyia La Dama. No sé com serà l'estructura doncs, de l'espectacle. Sí, mira, és molt interessant perquè justament l'Hereu Riera es va estrenar juntament amb la peça Flor de Maig en un programa conjunt a la Fira Mediterrània i estem molt contents de poder-ho repetir aquí a Argentona. De fet, crec que, si no m'equivoco, no hi ha cap més estructura prevista. Llavors, jo farem primer l'Hereu Riera, ballaré jo primer el solo i després la peça Flor de Maig, que també són més ballarins, diria que són 5 o 6, i crec que és un molt bon format perquè són dues propostes amb el que deies, amb això que aborden l'arrel, però des de llocs diferents, perquè Flor de Maig també, el Xavi i l'Avero, que són els seus creadors, venen més de les propostes urbanes també i crec que és molt interessant poder veure les dues peces conjuntament. És molt diferent de la vostra proposta? Mira, la veritat és que no l'he vista i com que ballaré jo primer, si tinc l'ocasió intentaré veure-la perquè tinc moltes ganes de veure-la, però ha tingut molt bones crítiques també i la veritat que, bé, a veure, ja només pel fet que la meva peça és un solo i ells són més, doncs sí, són propostes diferents, però jo crec que es complementen molt bé i és molt interessant de veure-les juntes per tenir com una perspectiva del panorama actual de creacions amb dansa d'arrel. Bé, aquesta setmana en parlarem amb la Vero, que també passarà pel programa i ens donarà més detalls d'aquest espectacle Flor de Maig de la companyia La Dama. Pere Seda, de la companyia L'Esbor, moltes gràcies per passar pel Tic-Tac de Ràdio Argentona. Has vingut mai a Argentona o no? No, no he vingut mai. Tinc moltes ganes de venir. Ja he vist que el teatre és una passada, vull dir que amb ganes de dissabte i de trepitjar el poble. Doncs vinga, feu una bona vigília de Sant Jordi i si després tens gana, doncs hi ha bon grapet de restaurants per omplir la panxa. Això farem, sí. Que vagi molt bé, Pere. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Adéu.